Els fets delictius a la ciutat de Reus durant el 2023 s'han incrementat un 9,1% respecte al 2022. És una dada que s'extreu de la Junta de Seguretat Local que s'ha celebrat aquest dimecres. Es tracta d'una dinàmica que va en consonància amb la que s'ha registrat arreu de Catalunya. De fet, la capital del Baix Camp queda lleugerament per sota de la mitjana del país pel que fa al nombre de delictes detectats per cada 1.000 habitants. De tot l'augment de delictes del 2023, el fet més destacable són les estafes, sobretot les que es perpeten a través d'internet. L'increment aquest, com deia l'alcaldessa, respon a més d'un 50% a l'increment de les estafes. El delicte que més puja, el del 9% del global de fets, les estafes suposa més del 50%. Són el motiu principal de l'increment dels delictes contra el patrimoni, que alhora és la tipologia més estesa. També inclouen els furts, que juntament amb les estafes signifiquen la meitat d'aquest capítol. En canvi, s'ha reduït el nombre de delictes contra les persones i contra la seguretat viària. Entre les dades més destacades hi figura l'increment d'expedients per sorolls i molèsties veïnals, que han pujat un 171%, i els expedients relacionats amb gossos, que gairebé s'han duplicat. Des del govern de Reus s'atribueixen aquestes xifres a la col·laboració ciutadana. Abans potser no hi havia aquesta cultura d'explicar o de denunciar una situació que es veia i que és incívica, i per tant hi ha hagut un increment també de trucades, increment d'avisos, i això genera que aquesta actuació per part de la Guàrdia Urbana, no? I genera aquest increment també d'expedients. El segueix la pujada d'un 29% dels expedients oberts per tinença o consum de drogues. A l'altre cantó de la balança hi ha el consum d'alcohol a la via pública, que ha baixat un 58,5%. Durant el balanç de la Junta de Seguretat Local s'ha destacat, un any més, el valor de la col·laboració policial entre tots els cossos i especialment entre la Guàrdia Urbana de Reus i els Mossos d'Esquadra.